des de baixa, braç, tothom a davant, tothom, tot a l'esquena, la persona que té al davant, sisplau, gràcies per la vostra col·laboració i comencem. Està fent encara. Encara va fent ioga mentre mal. Per 4, perquè 5, 4, perquè 5 era una miqueta llarg. Thank you.
Sí, va fent. Sí, aquest sí. No, aquest és un de la tele que ha vingut i ha marxat.